Sí, des de 1967, que ho agarra mon pare, fèrem crossos, fèrem carrer així, la pista era de terra, i després ho porti jo, ho agarri jo tot enterament, fins ara. Voldria algunes vegades dir, va, a veure, qui vol ser president? Però no hi sé, no vol ningú ser president. Continua tu, els amics, que tinc molts amics que han corregut, que ara estan, pues, ja no, bueno, fan un poquet, saps? Fan manteniment a soles. I estem aguantant així, des de 1967, que es començava mon pare a rodar, i en fi, han aconseguit pues, inaugurar la pista d'atletisme, de tartan, portar la base dels llançaments, l'altura, i fer unes condicions adaptables a xiquets i xiquetes de Sueca. Poquet a poquet fent crossos, així en Sueca, fent crossos, fèrem una marató també, i entonces a partir d'ahir pues, la gent anava agarrant-se poquet a poquet. Sí, també en àvia, entrenant en àvia, en fang, en granisso, en fi, de tot, han passat així perquè així estem a mig la partida. Estem a mig la partida i així hi ha que patir aire, fred i tot el que vinga. Pues les va... Falta renovar perquè ara mateixa les instal·lacions falta homologar-les, perquè s'acaba a final d'any, la Federació Espanyola ens ha donat un any més, bueno, a final d'any per homologar-les, i hi ha que homologar-les i hi ha que arreglar-les, perquè així se fan els piromusicals, se fa roda molta gent, estem nosaltres, l'altre club, gent aixina que ve, i entonces té molt de castig la pista. Però és que la pista, renovar-la, alçar-la, i tornar-li les màquines a ficar-la i tornar a homologar-la altra vegada costa 180.000 euros. Sí, l'estructura del club de 6 a 7 està Lídia, i Andrea, que fan els xiquets, 7, 8, fins a 9 anyets, i van molt bé. És una doctrina que tenim així, perquè les mares i pares puguen treballar, puguen deixar els fills, mira, te puc deixar a les 6, fins a les 7, no puc, l'altre turno, i han ficat aquests dos turnos. I la d'això és fer, pues, intentar que els xiquets estiguin el millor possible, i fer campionats autonòmics, provincials, campionats d'Espanya, en fi, i tot això. De xiquets menudes fins a 8 anys. I a partir de 9 anys en amunt està l'altre grup de 7 i mitja a 9 de la nit. Se potencia pues, l'estirament 3/4 d'hora. Això és fonamental. I després les sèries, després tenim els carros, que arrastren carros també, boix de balla, boix de llargada, després de jabalina també, llançaments de jabalina, de pes, de disc. En fi, és un complement molt sencer, molt sencer. I el xiquet pot agarrar la modalitat que puga ell. Que jo el veig que destaca en llargada, ahir. Hi ha dos nanos ara preciosos en llargada, voten molt bé. Després el llançador de jabalina, que està a nivell d'Espanya, el quart. I ho ha guanyat tot, autonòmic, provincial, ha sigut seleccionat també, per defendre els colors de la Comunitat Valenciana en les 17 autonomies en Cuenca, fa 3 setmanes. En fi, hi ha gent molt bona. Està Antonio, també, en 300. Està l'Àngels Guillem, també, és un atleta molt bé. El Joel. Tenim infinitats de gent. Els xicots n'hi ha, sí, tenim federats, claro.
però a nivell escolar, perquè la majoria de gent que tenim així, a part dels majors que tinc jo ahir, són hasta cadet. Aleví, infantil i cadet. I després ja van els majors, que els tinc allí, que estan de set anys en amunt. També tinc un grup de dones, de 4 o 5 dones també, que venen a fer estirament. Mira, nosaltres estem en els campionats d'Espanya, en els autonòmics i de federació en pista coberta, en Benimame. Ara el dissabte tenim en Gandia també, que van a 3 atletes, Joel, Antonio i Àngels també. En fi, i anem a on hi ha que competició. Ve en l'Ontenient, ve en el Xemessí, ve en Xàtiva, en València, en fi, on siga. Ens desplacem quasi tots els dissabtes i diumenges. Pues, de part de l'Ajuntament, les subvencions que ens dona, i algo de material també que demanem, i ens dona material també que ens fa falta. Si se trenca un material, pues intentem demanar que ens el donen, a veure si pot ser, i sí, ens en donen material. Pues este club és molt senzill, este club està adaptat a nivell autonòmic, però ens eixim d'ahir i ens anem pues, als campionats d'Espanya. N'hi ha xiquillo que és i destaca i als campionats d'Espanya o autonòmics. Normalment este club està entre el provincial i l'autonòmic, però si destaca algun xiquet, pues, si fa mínima pels campionats d'Espanya, pues al campionat d'Espanya. I se busto que ni ahir el feren tots els atletes que jo he entrenat, des de l'època més antiga fins ara, i mos el feren. També entonces estava l'alcalde Gil, que mos va fer, en casa tinc, me feren filla adoptiu de sueca, i en casa n'hi ha un quadre grandíssim, i després n'hi ha un altre quadre en totes les competicions i coses a fer, la inauguració de la pista també del conseller, en fi, són molts anys. Com a atleta, pues, una vegada en les pistes que ara està a l'hospital feta, en les pistes d'allà de València, a prop del Mestalla, que ara ja no estan, allí vaig fer un decalón. Un decalón en la qual competia el campió d'Espanya de pes, Campos, el germà que llançava martell, del de pes, i un altre xic foraster. Però arribau de sueca i guanya el campionat. Ahir em trobo molt de gust. Després tinc molts trofeus a nivell d'Espanya, a nivell autonòmic, a nivell també de veteranos, en fi, no ho sé, ja estan de per allí tots que ja no caben per ningú puesto. Pues bueno, jo entrené a la categoria de 10, 11 i 12 anys i els dimarts i dijous de 7:30 a 8:30. Pues els entrenaments que fem més o menys són pues, ensenyar-los un poquet a lo que és l'atletisme, fer diferents proves per a que xiquets pues, en un futur pues, diguem pues, vull enfocar-me més a 100 metres llisos o vull fer valles o obstacles, el que siga. I res, un poquet, pues, treballar-los la coordinació, l'equilibri, força, fem xocs, fem un poquet de tècnica. No es fa tanta gràcia la tècnica, volen més xocs, juguem a atrapar la bandera, pues, això, i volen un poquet més pues, de xiquets, però els meus ja no són tan xiquets i pues, jo els duc un poquet més rectes, però bueno, bé, la veritat és que bé. Vale, toquem. Toca, ahí, toca. Toquem. La majoria sí, molt pocs xiquets venen i diuen no vull fer. Algun n'hi ha que s'escapa de les 3 voltes, no vull fer-les. Ara n'hi ha que córrer. Home, doncs estem així per córrer, no estem per jugar al parxís. Però sí, en general tots compleixen i es porten bé i no n'hi ha ningú problema.
després ja botarem totes les balles. Vale, anem a eixes primer. Anem a començar. Ahir. Vale? Pues jo, a mi l'atletisme, tinc que dir que no m'agradava de xicoteta i jo vaig començar a jugar a futbol. Jugava així en Sueca, en el Sueca i en el Promese pues, de xiques que feren. I res, jo me vaig clavar a estudiar, me vaig ficar a estudiar el Tafat i arrel d'ahir pues, vaig començar en l'atletisme, natació, un poc esport en general. I res, a dia d'avui soc fisioterapeuta i vaig acabar l'any passat en la universitat. I res, he seguit dur quasi ja, este és el tercer any, no? Sí. Tercer any, bueno, entre el Covid i tot. I res, m'agrada, vinc quasi, el meu passe ben els xiquets, en elles també. I així, pues, encara que treballe, però vinc quasi, pues, m'ho passe un poc bé en els nanos i això. Soc Andrea i portem el grup de 5 anyets a 8, no? Sí, jo soc Lídia i porto el grup de 5 a 8 anys i després en el grup de 7 i mitja a 8 i mitja de 8 anys a 12. En el grup dels xicotells no pots fer molt perquè encara són molt menudets, entonces fas un poquet més, enfoques més l'atletisme en xocs, fas les dinàmiques en xocs perquè no se desmotiven i d'alguna manera facin també un poquet el que és l'entrar a l'atletisme, però no pots fer molt més. Pues solem fer xocs en conos, la pilota, en els aros, també es fiquen valles xicotetes perquè facin les sèries de velocitat en valles i també solen fer salt de longitud. Però també ho enfoquem tot molt en xocs perquè es divertisguen i tot grupar-lo, perquè facin grups, tipus que estiguin competint, perquè sàpien el que és i també enfocar-ho en la tècnica perquè poquet a poquet vagin ensenyant-se. Lo que més es llama jo crec que són les valles, el botar valles, crec que és el que més li agrada als xiquets, no sé, perquè si són obstacles o no sé, també li agraden molt els xocs. El xoc del mocadoret, el d'atrapar la bandera, com ha dit la meva companyera, i pues, la classe de xocs i això. Ho fem en principi en xocs perquè vagin poquet a poquet i que no se vagin avorrint, perquè això s'ho agarren com una avorrició perquè tanta tècnica, però és que vagin iniciant-se en el que és l'atletisme. Jo me vaig veure involucrada així ja fa molts anys per una companyera meua, que ja no està així, que em va dir, va, vine un dia a provar l'atletisme. A mi sempre m'agrada fer deport, però el món de l'atletisme no l'havia conegut encara. I em va dir, va, vine, un dia practiques, ho proves i el que t'agrada. I li vaig dir, vale. I des d'entonces el vaig vindre a provar i crec que era el primer d'ESO quan comencí jo i ja me vaig quedar. Jo directament vaig entrar en Toni i de Toni ja pues, he passat a entrenadora i segueix que entrenant també, jo personalment. Jo des de xicoteta, el meu germà ja feia atletisme i els meus cosins també, i ja vaig començar des de xicoteta a vindre també per una amiga que em va dir vine-te'n i això, i ja comencí
i ja després necessitàvem gent per entrenadora i Toni va dir, vols seguir tu seguint entrenadora i ja me vaig ficar així. Vale, torna així. Vale, xicones, va. Què fem? Sí, vale. Vale, vale, vale.